Ara des d'aquí, des de la taula, la veritat me dona satisfacció el dia de Sant Jordi presentar un llibre, perquè no seria món si no fos així, no? I en aquest sentit jo crec que val la pena, me l'he llegit per damunt, com me'l va portar Josep ahir, i me l'he llegit per damunt i la veritat és que és d'aquelles històries que llegint primer de tot el pròleg que fa el seu net, Enrique, te'n dones compte que del Tebre, en aquest sentit, les persones que van ajudar a conformar aquest municipi, no som un municipi que ve del no-res, ni que sorgís de la improvisació, ni que sorgís de personatges, jo crec que al contrari, i personatges i testimonis com l'oncle Pepe del Carroll te donen la rellevància i quan un s'hi llegeix una mica per damunt la història dius, Déu-n'hi-do, un home que va haver d'anar a la guerra de Filipines, que transmet la seva història, un home que, com diu el seu net, va viure pràcticament immers sempre en la desgràcia, va haver d'anar a la guerra de Filipines, després va arribar aquí i es va trobar amb la guerra del Marroc, després la dictadura de Primo de Rivera, la república, la conseqüent cop d'estat i després la guerra civil i va morir durant la postguerra. Per tant, diem que va viure els períodes més negres i més foscos de la història recent d'Espanya. I per tant, imagineu-vos si va haver de ser dur en aquelles condicions, però a més aplicades a una terra com aquesta, que no era una terra salubre ni com avui la coneixem. El delta de fa gairebé 100 anys, les condicions ja les podeu imaginar quines eren. Jo ràpidament i breument, jo considero que avui els que hem d'explicar el missatge de Pepe del Carroll han de ser Josep Bartomeu, que ha fet un treball molt exhaustiu i molt important, i el seu net. Simplement posar de manifest moltíssims personatges anònims, però que són imprescindibles per a conèixer la història d'allí on venim, com l'oncle Pepe del Carroll. És necessari de justícia que una volta els pobles avancen, les societats se modernitzen, tenim l'obligació, l'ètica, de reconèixer i valorar i donar a conèixer els testimonis com l'oncle Pepe del Carroll i molts altres, perquè realment ells són la base, són on xafem cada dia i els que van servir de base per a que avui siguéssim el que som i volguéssim ser el que volem ser. Per tant, orgullós de que aquests testimonis no quedin amagats a la història, que aquests personatges que gairebé podrien ser personatges fantàstics de novel·la, però no, són personatges de carn i ossos que han viscut i que han fet la seva vida aquí. Jo crec que és del tot necessari presentar llibres, presentar la història de persones com l'oncle Pepe del Carroll, un home peculiar, un home polifacètic i que sens dubte jo crec que ha deixat també petjada a la seva família i també al municipi. Per tant, gràcies per haver Josep, gràcies Enrique, el seu net, per haver tingut sempre el neguit de contar la història de Suniaeo. Jo crec que això també és molt orgull, s'hauria de sentir orgullós al senyor Pepe del Carroll que el seu net, després de molts anys, vulgui contar la seva història i jo crec que no deixarà indiferents a ningú. Us animo a que compréssiu el llibre, que consumiéssiu lectura d'autors locals, entre tots hem de fer poble i la cultura també ho requereix, en moments difícils però ho requereix. Per tant, felicitats Enrique, felicitats Josep i l'oncle Pepe del Carroll des d'allí on estigui, que segur que ens deu estar seguint, estarà satisfet que avui, molts i molts anys després del seu testimoni, no està oblidat. Al contrari, està més viu i més present que mai. Gràcies. Aquesta història està basada per un home del nostre poble, que després de fer 3 anys de militar, quan ell creia que ja va anar a llicenciat, el van enviar a fer una guerra que mai havia d'existir. I aquest home se deia Pepe de Carroll. Muy llarg. Pepe Casanova Granader. Los filipinos se van rebel·lar de les injustícies que es feien els espanyols, com encara n'hi ha. I us preguntareu com heu fet este llibret. L'any 1946 va morir Monllero, just quan jo tenia 6 anys.
I aquest moment, quan a partir d'aquest moment, mon pare va començar a contar la guerra d'ell i de mon iaio. Tantes vegades i tantes vegades me la va contar que me la vaig aprendre com un conte. Fins que he arribat a l'hora que tinc el temps que ells van morir i m'he vist quasi obligat a escriure-ho i a portar-ho a la història de les meves filles i les meves netes, perquè recordin la història dels nostres antepassats. I tot això gràcies a José Bertomeu i un rebesnet que també ens ha ajudat molt i que es diu Lluís Blanc Casanova, que és una cosina germana. Que ens ha facilitat molta informació. I jo i Bertomeu, millor dit, Bertomeu i un servidor han pogut fer aquesta realitat. Gràcies i perdoneu per l'emoció. Passem la paraula al senyor Josep Bertomeu. Bé, ja veieu que si ho llegim un llibret o quan ho tinguéssiu a les mans, diem Pepe de Carroll, una vida heroica. I a la presentació hi ha un punt que diu així, diu una vida heroica, no per haver protagonitzat cap fet heroic, ni civil ni militar, i tot i que va estar a la guerra. Va ser una vida heroica només per haver-la viscuda. Pepe de Carroll va ser un heroi mai reconegut, com molts d'altres que s'han quedat en l'anonimat i que han fet coses de veritable heroïcitat només de viure i de passar el que van passar. I això sense que ell se ho anés a buscar. Diu, se va trobar obligat per unes lleis a anar a una guerra que Espanya mantenia en uns rebels als quals no se'ls volien reconèixer cap dret com a ciutadans, sinó que només se'ls tenia per explotar-los, i això en la força d'aquells ciutadans espanyols que eren els més desgraciats, als que en la pràctica tampoc no se'ls reconeixia cap dret. I ell va ser víctima d'aquest fet i li va tocar anar a la guerra. Jo vaig conèixer a l'oncle Pepe de Carroll. Seria Pepe de Carroll, perquè a vegades hi ha apodos, com ara del Raquer, que era un iaio, que es deia del, però ell li deien de Carroll. Era del meu veïnat i a més la dona d'ell era tia de ma mare. Era tia de ma mare, era germana de mon iaio Raquer. Diu, esclar que jo, quan el vaig conèixer, era molt menut, però els xiquets del veïnat, quan parlàvem amb ell, ho veiem, mos cridava sempre l'atenció i sortia sempre allò que aquell home, aquest home està de la guerra de Filipines. Això mos transmetia una cosa heroica als crios que llavors eren menuts i així, que havia estat a la guerra de Filipines. Quan Enric em va encarregar... Perdoneu, Xac. Quan Enric em va encarregar d'escriure la història de son iaio, no és que m'entusiasmés massa, perquè diràs que quedes obligat a unes idees que ell tenia preconcebudes d'això, però vist el seu interès i la manera l'interès que tenia de poder deixar això escrit, me vaig comprometre i aquí ho teniu. Ja veu que el llibre no és cap cosa de l'altre món, és una mica, és com se pot dir un opuscle, però que refleja fidelment tot el que me va passar
com va ser el viatge d'anada, com el van mobilitzar i la vida del poble també en aquella època. Sobretot el capítol 5è explica una mica el que era la vida al nostre poble quan ell va tornar. Quan ell va tornar de Filipines, malalt, perquè va arribar en 52 quilos de pes, era pràcticament un cadàver, però que a més venia que allà havien passat moltes malalties, disenteria, paludisme, de tot, i els soldats venien fets una desferra. I llavors va viure a una època que, al acabar-se la guerra de Filipines i de Cuba, va haver una gran depressió a Espanya, perquè a més de que no podíem aconseguir recursos portats d'estos territoris, tampoc se podia ni negociar perquè s'havia acabat en guerra, s'havia acabat en un armistici en què havíem suportat una guerra i no es va acabar d'una manera amistosa com hauria pogut ser, perquè uns anys abans va haver un general que li diem Polavieja, que va estar acabat inclús ministre dels governs posteriors, que demanava al govern que firmés la independència de Cuba i de Filipines, d'esta manera sortiríem d'estos territoris d'una manera honrosa, sense haver de suportar una guerra, i que llavors les relacions comercials haurien pogut continuar si s'hagués acabat d'una manera amistosa. I no obstant, el govern, que era el govern de Sagasta, Mateo Sagasta i l'altre Cánovas del Castillo, eren totalment contraris i volien d'una manera o altra sufocar les rebel·lions que hi havia d'independentisme en aquests territoris. Una política totalment equivocada, el contrari que va fer Inglaterra. Ja sabeu que Inglaterra ha anat deixant la independència de molts territoris i, sin embargo, va crear la Commonwealth i van continuar estant vinculats a la metròpoli. I nosaltres sempre vam acabar totes en guerra. Pepe de Carroll, que va sofrir estar 3 anys, quasi 3 anys a la guerra de Filipines, que va tindre un viatge d'anada i de tornada terribles, perquè llavors els vapors que ens portaven de les companyies transatlàntiques eren uns vapors vells, molts tenien casco de fusta als quals se'ls havia col·locat un vapor per a fer-los funcionar, i van agarrar monsons i van agarrar de tots, anant i venint, i a més se van trobar que quan van tornar a Espanya, els soldats que van tornar d'Espanya eren els vençuts, i és que l'estament, la iglesia, la corona, inclús l'exèrcit, allò havien perdut una guerra i eren encara mal mirats i mal considerats en tots els aspectes. I llavors ell aquí es va trobar en un territori que, ja sabeu, imagineu-vos en 1899, que encara no estava el canal fet, aquí encara es vivia de la regalència, es vivia de la sal, es vivia de la sosa, no ja perquè s'havia acabat el ferro de la sosa i de la garriga i de treballar a terra d'allà. Ell va viure una vida, se pot dir, de sofriment tota la vida. A més, va perdre una filleta menuda i jo dic que se pot considerar una vida heroica només pel fet d'haver-la viscuda. Aquí ho teniu, jo he fet el que he volgut, ja veureu que tots els datos, la majoria de datos de la guerra de Cuba i Filipines estan trets, tal com ha dit Enric, per internet, hi ha molta documentació, i llavors l'últim capítol, que ja s'hi situa més al poble, parla més del que era la vida aquí, a pesar que està una mica sintetitzada, no és molt extensa i molt elaborada, però està reflejada tal com vam viure i com vivíem aquí en aquella època. Aquest home va morir al 76, com diu ell, en plena postguerra, sense veure ni un bri d'esperança encara, i per una malaltia que li va rebassar la vida d'estes incurables, una malaltia incurable que li va rebassar la vida. Jo suposo que, igual com ell, hi ha moltes persones a les quals podíem honorar en històries com aquesta.
moltes persones al poble que van sofrir, que van patir, i jo mateix tinc una iaia que resulta que el 1885 s'havia quedat orfe de pares i mares i tenia un germà que era fadrí que encara no havia anat a la mili i resulta que si ella no es casava podia lliurar son germà, però va resultar que els germans més grans, perquè la va demanar el que encara va ser el seu home per a casar-se, la van obligar a casar-se quan tenia 16 anys i per culpa d'això son germà va anar a la guerra de Cuba i allà es va quedar pobre. I un dia que d'històries com ara aquesta de l'oncle Pepe de Carroll, se veu que al nostre poble n'hi ha un munt, el que passa que se van oblidant i es van quedant pel camí sense que tinguessin l'interès que ha tingut Enrique en recordar la història de son iaio. Res més, espero que us interessi la lectura d'aquest llibret i que us agrade i aquí ho teniu. Bé, bona tarda a tots i a totes, regidors, regidores, alcalde, premiats, pares, mares i iaios i fillos de premiats, que són el que hi ha més o menys per aquí. La veritat és que sempre és un dia de Sant Jordi, sempre dona gust presentar algun llibre, presentar algun treball, però el dia de Sant Jordi encara en dona més, perquè sigui Sant Jordi, patró de Catalunya, el nostre patró, la nostra festa nacional, juntament l'11 de setembre. I en aquest llibret, juntament amb els Familiaris Terra de Fang, que encara també faré referència al final amb una cosa que vaig llegir l'altre dia que avui he anat a mirar, tal com un tros de poesia que aquí faré referència. Realment, la gent jove puja, creix, empeny a tots a fer coses, els pares orgullosos cada vegada més i cada vegada tenim un planter millor i esperem que ens superen de molt a tots els que avui en dia estem aquí, a tots els que avui en dia treballem pel poble o que avui en dia fem coses que intentem o que pensem que són les millors que podem fer. Però hi ha una cosa significativa avui, que és el llibre d'Enrique, de Pepe de Carroll, una cosa simbòlica, realment, per a fer-nos adonar altra vegada, com sempre passa, de que la història, la veritable història del nostre poble, de la nostra gent, com a tot arreu, no l'han feta en aquella història que veiem als llibres, en aquella història de grans tractats i de grans batalles, aquella història de grans conquestes militars o de grans desfetes, aquella història on les tàctiques de guerra és el més important i on les solucions màgiques, les estrategues, acaben decantant la cap a un lloc o a un altre. La guerra, la veritable guerra, era la guerra del dia a dia. La veritable guerra de Pepe de Carroll va ser tornar de Cuba, tornar de Filipines, i molts altres de Cuba. La veritable tragèdia, com els nostres pares, va ser que els havia tocat la mili a l'Àfrica, per a ells era que es toqués a Cuba o es toqués a Filipines. La veritable tragèdia de tots era que no hi havia gairebé cap diferència entre els que es trobaven allà i els que es trobaven aquí en pau i allà en guerra. Moltes vegades fins i tot menjaven millor els aquarteraments de campanya que estaven que no el seu propi poble. Moltes vegades era molt més dura la vida aquí al territori, al nostre poble, que el que passava realment, a excepció dels moments de guerra que podien hi haure, que és el que solia passar als campaments militars i a les trinxeres de batalla. Moltes de les històries, a poc les anem recuperant, a poc la gent les va entenent, a poc, com en aquest cas Enrique i Josep, han fet un acte de fe, gairebé, de contar alguna cosa que realment han d'obtenir i que no han de perdre. I esperem que juntament amb el que està fent Tirant lo Rai, juntament amb que els crios, per això havia abans el regidor, els iaios que els contin coses de valent que poguessin perpetuar la memòria col·lectiva del nostre poble a poc, juntament amb això també ja sabeu que hem encetat una col·laboració a la Universitat Rovira i Virgili per tenir unes fonts documentals que ens arribin a tots, que poguéssim recaptar tot allò que ha estat escrit, tot allò que ha estat imprès, tot allò que hem sortit a través de la història, a qualsevol anal, a qualsevol escritura, a qualsevol llibre, qualsevol diari, qualsevol periòdic
qualsevol anotació de qualsevol lloc, cambra de comerç, de tot arreu on la gent de la Cava i Jesús Maria, la gent, en definitiva, la gent de Deltebre, poguéssim ser reconeguts i ens agafa aquesta història per a poder-la plasmar a poc i arribar en aquests moments a conèixer la nostra història de veritat. I és curiós que el primer pròleg que ens han enviat del treball que estan fent, dels anys 1897 a 1910, surten coses que hi ha increïbles, que els mateixos 3 o 4 diaris que hi havia de la província de Tarragona en aquell moment, o sigui, entre tots n'hi havia 3, acaben sortint casos d'aquí baix, gent d'aquí baix, que a vegades semblen que nosaltres no tenim ni idea, però que surten, i que surten fets que passen, hi ha notícia al diari. Tot això és la gran feina que hem de recollir entre tots, perquè malauradament d'història escrita en tenim molt poca. Per tant, què fem? Començar-la a descobrir, començar-la a buscar, començar-la a treballar. En aquell llibre, jo crec que Enrique, com a tots ens passa als nets, ens passa als iaios, que ens conten coses i l'escoltem moltes vegades més que els pares, perquè potser el tarannà del iaio sempre és diferent al del pare, potser perquè el iaio també té més temps, ho hem de dir. Potser que el pare sempre té molta més feina, o ha de pagar avui més hipoteques, o té més feina d'altres coses. Els iaios solen ser més comprensius, els iaios tenen la jubilació, més o menys, i poden fer moltes coses i dir moltes coses i transmetre d'una manera més sàvia les coses a la gent, en aquest cas als seus nets. En aquest moment, el que explica aquí per damunt, el que puc veure en l'època, el que sé de l'època, és una heroïcitat, el que van fent aquella gent. No només per l'entorn social que tenien, no només pel que passava en aquell moment, no només per la gran quantitat o la pressió excessiva que exercien els cacics a nivell de tots els territoris a la gent del poble, que és el que al final fa la història real, sinó també perquè després, damunt de tot, hi havia una guerra, i com ha dit molt bé Josep, en aquest cas, morien la majoria, i no morien de bales, morien de camp metralla, morien de disenteria, morien de paludisme, morien de febres, morien de molts vacils i moltes històries estranyes, o de pestes que aquí no teníem ni idea, la gent moria, molta gent, més, hi havia més baixes militars degut a aquestes coses que no al mateix combat que existia. Dona fe d'això, jo sé que a Enric li fa una gran il·lusió, Enric és un d'aquests combatents de tota la vida, que sempre ha anat treballant pel seu poble, les seves gent i per les idees que ell creu, en la qual començava, estic totalment d'acord, de fa molts i molts anys, i en aquest moment jo crec que ell ha fet una de les seves il·lusions, és plasmar aquesta idea, plasmar el que ell sap, el que ell coneix, la petita part de la història del nostre poble, plasmar-la en aquest llibre del Josep. Avui en dia passa no igual, perquè estem administrant la misèria de la riquesa, com a primer món, estem administrant això, no és el que era, ni molt menys, però el que fa el poder, en aquest cas avui en dia la banca, el poder polític i el poder econòmic i la oligarquia tant financera com industrial d'aquest país és més o menys el mateix. No canvia molt. Hi ha a la pàgina 35 del llibre una cosa que vull dir per acabar, que és del premi de l'any 2011, me sembla que és el color de l'ànima de la Roser Cellarès i obradors de Navàs, del Bages, que diu: estàvem contents aquella tardor, al mur que hi ha a Berlín, la gent se n'enduia de record les pedres. La llibertat guanyava els espais físics, il·lusos de nosaltres. Ens vam creure que podríem sepultar vells monstres i que la humanitat seria una. Però s'han aixecat altres murs invisibles i espessos que fan prevaler la llibertat del mercat per damunt de totes les altres. I estan d'acord els poderosos d'allà i d'aquí que la llibertat no es pugui escriure mai amb lletres majúscules. Com Pepe de Carroll, nosaltres més o menys anem pel mateix camí, esperem fer força entre tots per poder canviar aquest destí que algun dia poder o
pot ser lliure i totalment ple. Per tant, gràcies per vindre aquí aquest dia i feliç Sant Jordi a tots.